Està amb nosaltres el director de cinema grec, Thanos Anastopoulos. Ha vingut al Festival Internacional de Cinema de la Ciutat de València. Autor de documentals, curts i llargmetratges, ha presentat en la mostra Cori, la filla. En Nou Exili hem volgut aprofitar la seva presència perquè ens conte com es pot produir cinema a Grècia i com sobreviu el poble grec el cruel rescat al que s'ha sotmès. Benvingut, senyor Anastopoulos. Thank you for coming. Thank you. Sabem molt poc sobre el que està passant a Grècia. Se'ns ha dit que a Grècia domina la corrupció i el frau, que els deutes del país han obligat a un rescat, que la desocupació s'ha disparat, que el carrer és un escenari de conflictes diaris, però no sabem res dels problemes de la gent. Com viu la gent normal i corrent a Grècia? Quines són les principals dificultats que tenen i com s'enfronten a elles? I com arriben a fin de mes? Difficult. This is the reply. La situació és realment difícil. Calcule que passa el mateix en tots els països del sud d'Europa, a Portugal, a Espanya, a Itàlia i a Grècia. En els últims dos anys, la gent ha après a viure amb un 30 o un 40% menys del pressupost domèstic, sense mencionar els que han perdut el treball i tenen famílies que sostindre. Una situació molt difícil. Per un costat està el que diuen els números i per altre el que la gent normal experimenta. Quan d'ací a dos o tres anys els números tornen a ser positius, el restabliment de la normalitat entre la gent corrent serà prou llarg. Com és, en relació amb el que ens acaba de contar, com és l'estat d'ànim de la gent en la vida quotidiana? Què fan per evitar el que des d'ací es veu com a desesperació? Depèn del caràcter de cadascú. Tenim persones realment deprimides, avergonyides per no poder mantindre a les seues famílies. Hi ha hagut una sèrie de suïcidis, més que altres anys, però també hi ha persones que lluiten per arribar a fi de mes i aconsegueixen sobreposar-se a la crisi. Per mi, com a ciutadà, no com a director de cinema, allò més important és la solidaritat, unir-se per a trobar una solució comú, ajudar-nos els uns als altres. Si ho espera que la solució vinga de dalt, hem de lluitar pels remeis. Ara anem a parlar de la seva pel·lícula, que és una representació de lo que, del món, de la vida en Grècia en aquest moment. I Cori és una pel·lícula que enganya. És un segrest, però no és un segrest. Els socis de la serreria no tenen diners, però hi ha molt diner per ahir. Els adults es posen a barallar-se sense socórrer al xiquet que està en perill. El protagonista més dèbil s'immola. És una metàfora de Grècia? Es pot llegir d'esta manera, sí. La qüestió que m'importava és què passa amb la generació més jove, xics i xiques de menys de 20 anys, 15, 14, 10, 8 anys, perquè són els que seran adults en el pitjor de la crisi. Esta crisi conformarà el model de ciutadans del futur. Per mi, això és el més important, perquè efectivament la generació dels pares també en té responsabilitat. En lloc de ficar-me en una cosa desconeguda, el que passarà, he decidit centrar-me en la generació jove. Per mi, és una pel·lícula sobre com s'arriba a ser adult, una xiqueta en concret. Però es pot dir que és també una història sobre com un país, una societat, arriba a fer-se adulta. Podríem dir que Icori és una versió moderna de la tragèdia àtica? Sí, es pot dir que sí. Tenia en el cap un títol
És una història curiosa que vull contar-li. Quan jo era un jove, en el batxillerat, se'ns ensenyava l'antiga tragèdia àtica. Teníem l'Edip i en un determinat moment del curs, un dia li vaig dir al meu professor: «Mire, no entenc de veritat a este personatge, Edip. Tot el món parla del que passa i és evident que tot el món parla d'ell. Com és possible que l'home no se n'adone?» Aleshores vaig pensar que es tractava d'una obra fluixa, que l'autor, Sòfocles, no havia fet un bon treball. I aleshores el professor m'ho intentà explicar. Com és aquesta paraula en anglès? En grec antic hi ha una paraula, plani, que significa fal·làcia, il·lusió. Quan tens una idea equivocada d'alguna cosa, i el professor em va dir que aquest personatge, Edip, era víctima de plani. I una cosa curiosa, en grec antic hi ha una paraula, plani, que significa fal·làcia, il·lusió, quan tens una idea equivocada d'alguna cosa. I el professor em va dir que aquest personatge, Edip, era víctima de plani. I una cosa curiosa és que en grec la paraula plani, fal·làcia, també significa garlopa, la ferramenta per polir la fusta. I per un moment vaig pensar usar-la com a títol de la pel·lícula, plani, fal·làcia, però el traduir-la a altres llengües no em va agradar. I vaig pensar que Cori, que es referís a aquestes antigues escultures de joves innocents, que encara no coneixen el món, que encara han d'experimentar el que és la democràcia, perquè aquestes core van ser els primers símbols de la democràcia naixent. Vaig pensar que aquesta joveneta de la pel·lícula podria representar la democràcia moderna. Ara anem a parlar una miqueta d'una cosa que ens interessa a nosaltres com a professionals dels mitjans de comunicació. Què fa vostè i els seus col·legues per a continuar treballant? Hi ha una indústria fílmica a Grècia? Es poden fer pel·lícules comercials a Grècia? Són tres preguntes, es contestarem en ordre. First of all, there was never mai no hi ha hagut una indústria del cinema a Grècia. Hi va haver-la en els 60, quan moltes persones no sabien llegir, no anaven a les pel·lícules estrangeres, perquè a Grècia no tenim el costum del doblatge. Si vas a una pel·lícula americana o francesa, has de llegir els subtítols. Així que hi havia una indústria forta en els 60 o principis dels 70, quan es feien gèneres comercials, melodrames, comèdies, aquest tipus de coses, amb un toc de neorealisme de després de la Segona Guerra Mundial. Després dels 70, després de la dictadura, hi va haver una nova generació de directors que van fer pel·lícules més simbòliques, poètiques, polítiques, que van ser els predecessors d'allò que avui anomenem el nostre cinema. El més important de tots va ser Theo Angelopoulos. I ara, en els últims 10 anys, des del 2004, hi ha una nova generació de directors que fem pel·lícules atrevides, que proposem, diguem, temes calents de la societat grega, persones més joves que ens ajudem els uns als altres. Teníem diners fins 2005-2006 a través de la televisió grega i després cada volta menys. Ja no tenim ni televisió. El que fem són pel·lícules de baix pressupost, tirant-nos una mà els uns als altres. És una forma de resistència, perquè a voltes les crisis són una manera de fer-te entendre quines són les coses més importants que dir,
i compartir amb els teus col·legues. Això fa que les pel·lícules siguin més atrevides i més fortes. I per concloure l'entrevista, volíem parlar d'un tema que ens afecta molt a nosaltres com a professionals, que és el tancament de la televisió pública grega. It was a very sad moment. Va ser un moment molt trist i continua sent-ho. Hi ha un problema d'estructura en la televisió pública. És evident, si preguntes a qualsevol, fins i tot els que hi treballen, la resposta és que necessita una reforma, una reestructuració. Però, dissortadament, el govern va decidir fer-ho, com diem en llenguatge cinematogràfic, tallen. Van anunciar a les 6 de la vesprada que anaven a tancar la televisió i a la mitjanit van enviar els que van tallar l'emissió. En 6 hores ja no hi havia televisió. Els treballadors van continuar fent programes i enviant-los per internet. Encara ho fan. Però el govern va prendre una decisió brutal i, segons el meu parer, res democràtica. So there are 3, let's say, important issues into this. One, of course, are the people who are working in the television and they're losing their jobs and how they're going to sustain their family. Evidentment, és la gent que treballa a la televisió, que ha perdut els seus treballs i es pregunten com podran mantindre les seues famílies. I en relació amb això, jo entenc que en tota empresa hi ha gent que fa bé el seu treball i gent que ho fa malament. I si vols fer una reestructuració has de distingir els uns dels altres. Un segon tema compet a tots els professionals de la indústria cinematogràfica que col·laboraven amb la televisió. Ara tot s'ha interromput i els contractes estan als gims. I encara hi ha un tercer aspecte que té a veure amb els ciutadans. Tot i que vulguis tancar una televisió, eixa no és la manera de fer-ho, perquè és un mal exemple per allò que pot vindre després. Així que va ser un moment que fa molta por. This is not the way, because this gives a bad example for other things also to come. And so it was a very frightening moment. I això serà permanent? Well, still it's closed. They bé, encara està tancada, però queda per trobar una nova televisió pública i dir com serà. Jo no sóc polític, però imagine que es pot transformar una televisió en una altra sense tancar-la. Transform it to the new one. You can say, okay, now in the, let's say, the 31st of August, we decided that the old one hem decidit tancar l'antiga empresa. Company closes and opens on the 1st September. I l'1 de setembre obrirà la nova. No ho sé, no sóc un expert. Tanmateix, hi ha un missatge simbòlic molt dur d'acceptar. És la televisió pública, no la pots tancar. Això està per la boca dels ciutadans, això és. Moltes gràcies, perquè n'hi ha moltes similaritats entre els que vostè ens ha contat i el que està passant així, i la similaritat entre dos pobles també és evident. Volem agrair-li la seva presència així, i espero que ens pugui veure a través d'internet. Thank you very much for coming here and I hope you can watch us also. I definitely sí, would. Thank una you. Cosa més. Crec que les infraestructures, tal com les coneguem, estan canviant. Infrastructure as we know it is changing. Té que veure amb el cinema, però també amb el treball de vostès. Tot està movent-se cap al núvol, cap a internet. Fins i tot la indústria cinematogràfica deriva lentament cap a internet. Crec que internet pot ser una gran possibilitat en la construcció d'una societat millor. També hem de lluitar en aquesta direcció.
Okay, we'll be optimistic. Siguem optimistes. Moltes gràcies, senyora Anastòpoulos.